bàsicament vaig a la manifestació doncs, perquè considero que Israel està fent un atac desmesurat contra el poble palestí i la comunitat internacional no reacciona i realment s'està sent una mica còmplice d'aquesta massacre. Anem a manifestar-nos en contra de les massacres que s'està produint a Israel, a Palestina i més concretament a Gaza, per demanar que per una banda Israel aturi els seus atacs contra la població palestina i per altra banda que Palestina també hi posi part de la seva voluntat per aturar-ho. Bé, perquè penso que és important a nivell personal que ens posicionem contra el no al conflicte i sobretot amb la posició aquesta de l'estat d'Israel que no és de rebut. És Radio Sant Cugat, no? Bueno, estic anant a la manifestació perquè considero que el que està passant a Gaza és una injustícia i com tota injustícia doncs considero que la gent s'ha de mobilitzar per això.